Amb l'any nou ha arribat la primera victòria del Mallorca fora camp. Va ser a Leganés i de manera clara, encara que ajudat per l'equip local en el segon i en el tercer gol. Els mallorquinistes s'avançaren ben prest. En el minut 1, Ángel Luis fa aquesta passada a Milosevic i el davanter marca el 0-1. 2 minuts després, Bogdanovic se'n va de tots els defenses i xuta a la base de la porteria. En una acció sense perill, Messas endarrereix la pilota al seu porter i Mario no arriba a controlar. Passa en el minut 22. En el 37 el Leganés escurça diferències i marca l'1-2. Va ser en aquesta falta que remata de cap Íñigo. En el minut 42 es produí possiblement la jugada clau del partit. És aquesta rematada de Luis Ricardo que Antoni Prats desbarata. I com són les coses? Que 2 minuts després, en una jugada sense complicacions, Mario no aconsegueix rebutjar la pilota que cau als peus de Juanjo. El jugador només l'ha d'empènyer per fer el definitiu 1-3. En el 14 el Mallorca tingué una altra oportunitat de marcar després d'aquesta excel·lent jugada personal de Milosevic. La rematada final del serbi rebota al travesser. Al final 1-3, primera victòria del Mallorca fora camp que el torna a situar dins el grup de favorits per l'ascens.